L'aigua regenerada que produïm a l'era del Baix Llobregat s'utilitza per diferents usos. S'utilitza pel reg de parcs i jardins i per usos urbans com el baldeig de carrers o la neteja de clavegueram, també per reg agrícola, per la recàrrega indirecta de l'aqüífer, per la barrera contra la intrusió salina que genera una sobrepressió hidràulica que preserva l'entrada d'aigua de mar a l'aqüífer i, per tant, millora la qualitat de l'aigua continguda en l'aqüífer, i també com a aigua prepotable. L'aigua regenerada prepotable és una qualitat d'aigua que produïm aquí a l'era del Baix Llobregat, que la impulsem riu amunt fins a 8 quilòmetres per sobre de la captació de Sant Joan d'Espí, de la potabilitzadora de Sant Joan d'Espí, i aquesta aigua barrejada amb l'aigua superficial del medi és captada a l'età per produir aigua potable. L'aigua reutilitzada prepotable ha arribat a representar el 25% de l'aportació de recurs per potabilitzar i servir aigua de xarxa a l'àrea metropolitana de Barcelona.